Xifres de Spider-Man 3, 148 milions de dòlars en 3 dies als Estats Units, un rècord històric total. I els cinemes espanyols, més de 8 milions d'euros el primer cap de setmana, però una mica per sota del Codi da Vinci o dels segons Pirates del Carib. N'hi ha per tant? No, des de luego que no. Un pastel, però bueno, entretinguda. Passar un rato, sí. I fer una pel·lícula i pum. Sí, sí, m'ha agradat. No te complica mucho la vida, ¿sabes? Ara l'he oblidat, ja. No m'ha impactat tant com la primera. És la primera que veig. No és la millor, per això m'agrada més la primera. No pensava que era d'aquesta manera tan, tan formidable. Mejor que la primera i la segunda. L'he trobat fantàstica. M'agrada moltíssim. De un lado a otro, pum, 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 cuando te das cuenta y ya se ha terminado la película. Tenia l'al·licient per mi de que el Sam Raimi, que és el director de Posició Infernal, pues això per mi era guapo. La part de Spider-Man pues, és la part millor. Tobey Maguire. Ell que també és entre bo i dolent. Està més gordo. No, no, jo la veig igual. A la primera estava més bo. Home, no sé si està més gordo. Pues jo no entenc com li fa un pató a la Rosa, aquesta, de pute, horrorós. Això és el que no he entès, per què li fa. Com és el Spider-Man, que és un noi sobri. Això és qüestió de pasta, no de qualitat, no? No, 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 va de gilipolles. De puta madre. Ai, tengo muchos fans, todo el mundo me quiere. Suposo que és per la fama, que tothom s'estima molt a Spider-Man i se li puja al cap. Això jo tampoc ho entenc. Que hi ha diversos dolents. Sí, hi ha molts dolents. L'Hombre d'Arena és un truño. Venom. M'agrada més el Venom que el traje negre. Muy conseguido, porque es el enemigo que odia y entonces se consume su propio odio para ir a por él. Sí, perquè l'han calcat al còmic i eso es lo que esperaba. Que al final tots plorant i tot s'acaba bé. Bueno, que estoy hablando, sí. Jo no volia parlar, no volia parlar, es veu que no volia parlar. El meu nebot no em deixa viure.